Tu has d'entendre que el Nàstic no és només un club de futbol, és molt més que això. I has d'entendre que forma part de l'ànima d'una ciutat i que guanyar és molt important a la vida, però com guanyes i amb quins valors guanyes potser ho és més. I has d'entendre que el Nàstic també és l'esport base i que el Nàstic no pot ser que sigui només a base de cartera, sinó que ha de fer que pugi gent d'aquí, de la casa. I això, doncs, mentre nosaltres tinguem participacions, ens preocupem d'això. Nosaltres donem diners des de l'Ajuntament, al Nàstic, per l'esport base. Per l'esport base. Jo el que tinc clar és que els invents amb la gasosa. I, a més, com som una administració pública, aquestes participacions hauran de sortir a subhasta. No és que jo pugui decidir a qui li venem, però sí que és veritat que pots, òbviament, intentar definir uns criteris, que són aquests valors, el que ha de representar i el que representa el Nàstic, que és la seva afició, doncs que estigui en consonància.